Sabies que podem trobar diverses imatges de Déu a la Bíblia? Cada llibre presenta una imatge particular sobre ell. Inclòs, hi ha vegades que sembla presentar una imatge aparentment contradictòria. T'ha passat? Quan trobem aquestes contradiccions, podem tenir quatre actituds diferents. Abandonar les Escriptures, evitar estudiar aquestes contradiccions, oferir explicacions superficials generant majors problemes o buscar entendre el concepte de la revelació. Sabem que tota l'Escriptura ha estat inspirada per Déu. Jesús diu que tot l'Antic Testament dona testimoni d'ell. Llavors, el problema no està a la Bíblia, sinó en com percebem nosaltres la revelació i a Déu. Les aparents contradiccions literalistes de la Bíblia desapareixen quan entenem el concepte de revelació progressiva. La Bíblia no és un mirall de les realitats celestials. Tampoc és una foto de Déu o de la història. No és un dibuix tècnic de la història de la salvació. És una representació històrica dels principis del regne de Déu. Per entendre millor aquest concepte, veiem una obra d'art espectacular, Les Meninas, de Diego Velázquez, de l'any 1656. Analitzem junts la més complexa creació de la història de l'art occidental. És una de les obres pictòriques més analitzades i comentades. Una pintura que va sorprendre i inspirar a Dalí i a Picasso per aquesta complexitat. Vegem el sentit immediat del quadre. Qui apareix dins el quadre i on estan? Observem nou personatges històrics que semblen estar dins el taller del treball del pintor. Veiem a la infanta Margarita, rodejada de dues menines, Isabel i Maria Agustina. Després observem a dos nans, Mari Bàrbola i Nicolaset Pertusà, i un gos. Està també Marcela d'Ulloa, l'encarregada de vigilar i tenir cura de totes les menines, situada al costat d'uns guardadames. Darrere veiem a José Nieto Velázquez, l'aposentador de la reina, i per últim, el propi pintor, en Diego Velázquez. Sembla un quadre normal, oi? Però aquest quadre té un sentit més profund. Segons l'historiador Michel Foucault, per entendre aquest sentit més profund, tenim que preguntar-nos què volia transmetre Velázquez amb aquesta pintura? Qui és el personatge principal d'aquest quadre? I aquí hi ha diverses propostes. Per alguns, és la infanta Margarita, perquè apareix en el centre de la pintura, que és el centre d'atenció. Per uns altres, ho és el mateix Velázquez, que es presenta a si mateix en el context de la família reial. Però hi ha una tercera opció. Per entendre, tenim que observar atentament el quadre. Darrere podem veure una cosa que s'hi sembla un quadre, però no és un quadre, és un mirall. En ell es veuen reflectits el rei Felip IV i la reina Maria Anna d'Àustria. Una bona part dels crítics d'art considera que la família reial són els veritables personatges d'aquesta pintura. Velázquez els representa a través del mirall de manera indirecta. Ell va pintar aquest quadre com si estigués veient el que els reis veien. Al centre d'atenció està la família reial. Fem, a més, algunes puntualitzacions. Velázquez va pintar el quadre seguint el seu estil, de manera que el quadre reflecteix l'estil del pintor. En aquesta pintura hi ha detalls que nosaltres no sabem el que signifiquen. Uriel Abret sosté que el quadre presenta tres perspectives: la de la infanta, que mira els seus pares, la de Velázquez, que mira els reis, i la dels reis, que miren els que apareixen en el quadre. A més, en una publicació de la Universitat de Chicago, John Sore suggereix que la interpretació del quadre es fa des de tres posicions. La posició de qui observa el quadre, que necessita aprofundir tots els detalls de la pintura per entendre el seu significat, la del pintor, que va pintar tot el quadre des de la perspectiva dels reis, però també des de la perspectiva on ell estava, i la del mirall, que reflecteix la perspectiva de la família reial. Si aquest mirall hagués estat de debò, ens hauríem vist a nosaltres mateixos reflexats.
Però anem amb el que realment ens interessa. Quin significat teològic té aquesta metàfora? En primer lloc, per entendre millor les Escriptures, ens cal entendre què és la Bíblia. Permet-me compartir algunes cites molt aclaridores d'un llibre escrit per una escriptora inspirada. Missatges selectes, tom 1, pàgines 23 i 25. La Bíblia no ens és donada en un grandiós llenguatge sobrehumà. La Bíblia va haver de ser donada en el llenguatge dels homes. Tot el que és humà és imperfecte. La Bíblia està escrita per homes inspirats, però no és la forma del pensament i de l'expressió de Déu. És la forma de la humanitat. Déu no està representat com un escriptor. Els escriptors de la Bíblia eren els escrivents de Déu, no la seva pluma. A més, afegeix, no són les paraules de la Bíblia les inspirades, sinó els homes són els que van ser inspirats. La inspiració no obra en les paraules de l'home ni en les seves expressions, sinó en l'home mateix, que està imbuït en pensaments sobre la influència de l'Esperit Sant. La ment i la voluntat divina es combinen amb la ment i la voluntat humana. D'aquesta manera, les declaracions de l'home són la paraula de Déu. El Senyor parla als éssers humans amb llenguatge imperfecte a fi de que puguin comprendre les seves paraules, els sentits degenerats, la percepció opaca i terrenal dels éssers terrenals. Així es mostra la condescendència de Déu. Es troba amb els éssers humans caiguts on ells estan. Aquesta és la millor definició del concepte de revelació progressiva que he llegit. La Bíblia és així, com una pintura on cada autor, sent inspirat per Déu, representa, d'acord amb la seva personalitat, la perspectiva de Déu. Però què volia transmetre cada autor en el seu llibre? Cada autor transmet un missatge inspirat que ens mostra la interacció entre Déu i l'ésser humà. Cada autor va posar el seu segell humà al missatge a l'expressar-se amb les seves pròpies paraules, paraules i conceptes de la seva cultura i d'acord amb el seu estil i condició sociohistòrica. Cada missatge està expressat en un context històric-cultural específic i reflecteix també els conceptes d'aquella època. Per això hi ha missatges que només tenen sentit en aquest context històric i principis generals que s'apliquen a qualsevol context històric-cultural. Per entendre millor el que cada autor transmet, ens cal conèixer el context sociocultural del seu temps. Aprofundim una mica més. Qui és el personatge principal de cada llibre de la Bíblia? A simple vista, el personatge principal sembla ser l'autor o els protagonistes dels relats. Però, si busquem el seu significat més profund, com amb la pintura de Velázquez, descobrim que el personatge principal és Déu. D'alguna manera, cada autor de la Bíblia va pintar un mirall, i per ajudar-nos a entendre qui és el personatge principal del llibre, ens dona indicis que demostren que el llibre té un component transcendent, una perspectiva sobrenatural. Qui més es pot veure al mirall? Em puc veure jo? Et pots veure tu? Aquesta és la bellesa de la Bíblia. Llegim i ens identifiquem amb el que diu l'autor. L'escriptor inspirat de la Bíblia va escriure de tal manera que quan ho llegeixes pots identificar-te amb el missatge que transmet. Tu també formes part del quadre. Ja ho deia Pau a la primera als Corintis 13:12. Ara ho veiem tot com el reflex tènue d'un mirall fosc, però quan arribi la perfecció, ens veurem amb Déu cara a cara. A la Bíblia, com en la pintura, hi ha detalls que nosaltres no sabem què signifiquen. Alguns perquè vivim en un altre context històric-cultural i altres perquè no se'ns explica la motivació que movia a les persones. D'altra banda, com en el cas de la pintura, la Bíblia ens presenta tres perspectives. La dels éssers humans, que tenen els seus propis conceptes i prejudicis sobre Déu, la de l'escriptor bíblic, que intenta entendre Déu, i la de Déu,
que transmet un missatge a través del profeta. Ah, també la interpretació es fa de tres perspectives. Des de la perspectiva de l'escriptor, que expressa el seu punt de vista, d'acord amb la seva condició sociohistòrica, des de la nostra perspectiva, guiats per l'Esperit Sant, aprofundim en tots els detalls de la Bíblia per entendre el seu significat, i des de la perspectiva del mirall, que representa la perspectiva de Déu, encara que sigui a través d'un llenguatge i conceptes humans, però inspirats, demostrant així la seva empremta, l'empremta de Déu. Progressivament, el Senyor es revela a si mateix, malgrat els prejudicis i preconceptes dels éssers humans. Mentre aprofundim en el missatge, ens anem identificant amb ell i tenim la possibilitat d'anar descobrint perspectives molt més profundes sobre el missatge i sobre nosaltres mateixos. És per això que avui et convido a estudiar la Bíblia des d'aquesta perspectiva. T'asseguro que t'ajudarà a comprendre millor a Déu. T'ajudarà a entendre tots aquells aspectes que semblen que es contradiuen i et portarà a conèixer millor a Déu i què està disposat a fer per tu.